penseu què ha passat per arribar a aquesta situació i que en el futur intenteu evitar-ho. Perquè nosaltres ja arribem tard, però vosaltres no. Jo ja he viscut 3 crisis, la del 80, la del 92 i ara aquesta. Vosaltres esteu vivint la primera. Intenteu que només visqueu 2 en lloc de les 3 que hem viscut nosaltres. Intenteu pensar què s'ha de fer i com s'ha de viure perquè això no torni a passar.